llicenciatura no podràs fer res. Hauràs de fer algun màster, com per exemple aquest màster de l'advocacia. És un màster molt demandat i per a poder exercir advocat te farà falta. Però si estic estudiant una llicenciatura em fa falta, no? Però això són tonteries. Ara igualment per a fer d'advocat t'has d'estudiar el màster sí o sí, perquè si no, no podràs exercir. I per exemple, aquest màster en dret de l'empresa també està molt interessant. Potser també te convinga a l'hora d'accés al mercat laboral. I sí, però espera, perquè també tenim un altre màster que segur que va molt bé. És el màster en dret de l'empresa i justícia. Imprescindible. Bé, però si este és el dret de l'empresa, però tu per això no patisques, perquè això realment, encara que el contingut puga semblar el mateix, tu ara el que fa falta són competències, per tant, no et preocupes per noms, perquè quan més màsters tingues i més competències tindràs més accessibilitat al mercat laboral. Així que moltes gràcies, però vull dir, això te farà falta. Però això quan costa? Tu per preu no patisques, perquè realment tu el que pagues per cada màster és un mínim, perquè la carrera a l'estat i a la universitat ens costa molt més, per tant, tu tot el que pagaràs serà un mínim que no ni t'adonaràs. El preu ja ho anirem comentant, per això no patisques. Tu matricula't i endús els màsters. Volia un grau en humanitats, però dic que ja no em queden. Jo ja estic farta de dir-ho. No eren rendibles i us han llevat. Per tant, jo em recomano estos que tens així, que són els que més venen, que més eixides tenen. Pues dona'm un grau en Belles Arts. Bueno, però és que el de Belles Arts, després de que vas a treballar ahí pintant quadres pel carrer per 4 xavos que van a donar-te la gana. Pues dona'm, no sé, de filologia catalana, que puede ser si no... Mira, molt bé. Però t'aviso que és una oferta, és un PAC, val? Que són grau 4 anys, que abans la llicenciatura érem 5. Ai, i com és que un any? O sigui, Ai, així no acabes més pront d'estudiar i fiques més pront a treballar i a contribuir. Després fas un màster que és un any. Quin màster? Màster, pues mira, pots agarrar el de professor d'educació secundària o el d'investigació, o pots fer els dos. Quan més màsters millors, perquè així abans t'agafaran a treballar. I l'oferta que fiques és més barat o alguna cosa així, no? No, dona, barat. Barat, tu calcula que cada màster val uns 2.000 o 3.000 euros, però què, tants diners? Dona, però això tu pensa que l'educació no té preu. I, a més, afanya perquè van pujar, l'enguany ha pujat en general un 7% les matrícules, com que jo m'afanyaria, emporta-t'ho pronte, no sigues tonta, emporta-t'ho. Menos mal que mos donen la beca. Bueno, sí, això, com vos donem beca, ho tindràs fàcil. Gràcies. Vinga, moltes gràcies.